Hola a tothom, amigues i amics del canal Mir de Tost. Aquest vídeo es vol pretendre una presentació i al mateix temps un balanç i un cap a on anem del canal. Fa una mica més de 3 mesos que vaig pujar el primer vídeo i crec que el balanç del canal és positiu. Aquell dia estava nerviós. Ho vaig fer amb l'opció d'estrena i tenia por de trobar-me sol, tot i que ho acceptava com un fet quasi segur, ja que no vaig fer molta comunicació. Era un assaig. Així i tot, va haver-hi una persona i va ser un moment molt bonic per mi. Aprofito a agrair les 35 persones que s'han subscrit al canal. Aquestes subscripcions, si els m'agrada, em donen aquesta empenta anímica que m'inviten a continuar amb ell. Alhora que m'ho prenc com un divertiment i, en realitat, m'ho passo bé, estic aprenent coses i coneixent noves persones. Primer de tot, dita nova presentació del canal. Per cert, presentació que podreu descobrir a partir d'avui mateix en la pàgina d'informació del canal en la versió escrita. Aquest canal YouTube es vol un canal on poder veure videojocs comentats en català. Per tant, el seu objectiu principal és el contingut en català. Aquests videojocs seran principalment d'estratègia complexa, sobretot els jocs de l'editora Paradox, i, més concretament, el joc Crusader Kings 3. Tot i això, també comentaré d'altres tipus de videojocs, sobretot de món obert, com Project Zomboid, que ja heu pogut veure algun vídeo, i Fallout, entre d'altres. Però també jocs d'RTS, aventures i de més. Sempre buscant crear el màxim possible de contingut de català, per a qui vulgui jugar a aquests jocs, aprendre alguns trucs o formes de fer, ho pugui buscar en YouTube en la nostra llengua. Us vaig comentar que en aquest vídeo es podria posar cara a qui estava darrere aquest canal i del nom Mir de Tost en altres xarxes socials com Discord i Twitter. Aquí ho teniu. Espero no estigueu decebuts. Saluda, Grogu. El meu amic Grogu m'està ajudant ja que ell és més eixerit que jo. Amb això vull comentar que aquest canal precisament està pensat també com un joc on les persones que formen part d'alguna minoria, sigui nacional, sexual, de fe o capacitat, són benvingudes i tenen un lloc segur aquí, o en tot cas ho tenen. El canal Mir de Tost es vol antifeixista i contrari a tota forma d'autoritarisme i invisibilitat a aquestes minories. Una altra raó de fer contingut en català, curós amb les diferents sensibilitats, sobretot la trans. També curós amb les formes de ser de les persones. Aquest món està fet per les persones blanques, cis-heteros i extravertides. I per a aquestes persones es fa quasi tot el contingut. Com persona més aviat introvertida que sóc, perdoneu-me no posar encara a cara. Em costa molt i saludeu a Grogu de nou, que segurament us acompanyarà en alguns vídeos, o si algun dia, qui sap, em veureu a mi. Un cop feta aquesta presentació, fem un petit balanç dels 3 mesos i escac que porta el canal obert. He pujat una mica més de 60 vídeos al canal, la majoria del Crusader Kings 3, encara que també alguns altres jocs com el Medieval Kingdom Wars o el primer del Project Zomboid en aquest últim mes. També he seguit l'actualitat del nou DLC i Free Update del Crusader Kings 3 amb els diaris dels programadors setmanals i, per acabar, vaig fer un cap de setmana immersió amb el Age of Empires 4. A més, he començat a fer publicacions en l'apartat de comunitat, on vull compartir notícies sobre el joc que jugo, anècdotes i coses sobre història, sobretot la medieval. Per tant, en 3 mesos i mig, he tingut la capacitat de pujar vídeos variats i amb temàtiques diferents. Hi ha hagut més de 1.500 visualitzacions i quasi 90 hores visualitzades, com també les 35 persones subscrites al canal. Durant els jocs he parlat també d'història, ja que la majoria són jocs de temàtica medieval. He parlat d'anècdotes històriques, dades i realitats. Tot s'ha fet en català i, fins i tot, he introduït el català dins del joc Crusader Kings 3 a través dels mods i he jugat al Project Zomboid en català. En resum, estic content, crec que el primer objectiu s'ha aconseguit, que és crear contingut en català de jocs que per ara no el tenien o, en tot cas, no amb una visió d'arribar a un grup de persones el més important possible. El canal de Mir de Tost existeix i és ben viu. Dit tot això, quin futur pròxim espera el canal? Cap a on anem? Són preguntes que m'he estat fent des de fa més o menys un mes i que necessitava personalment trobar-hi una resposta que em satisfés. Després de 3 mesos i mig i 60 vídeos pujats, amb una base sòlida construïda, arribava el moment de ficar les potes i engegar un camí que, si tot va bé, ens portarà a celebrar l'any del canal. Per tant,
Què vull intentar fer durant aquests quasi 9 mesos que queden? L'objectiu principal és consolidar encara més el projecte amb més vídeos, més hores visualitzades, més m'agrades i, sobretot, més subscripcions i comentaris. M'agradaria que la participació de les persones que veuen els vídeos fos més important. Per això sé que haig de millorar alguns aspectes del canal i, sobretot, fer els vídeos més atractius i agradables a veure i escoltar. Per tant, vull millorar l'aspecte del canal i vídeos. Dintre de poc hi ficaré un nou logo, un banner i ja podeu veure la descripció escrita. En els vídeos també faré més present aquest logo i aniré afegint etiquetes per animar-vos a participar més activament. Tot i que per als vídeos el que vull aconseguir és una qualitat millor, tant en el contingut com la veu. L'objectiu ara no és crear contingut en català, tot i que seguirà sent el principal, sinó fer contingut en català i d'una qualitat superior o en tot cas el millor que pugui. Aquests 3 mesos m'han servit també per aprendre més dels programes que m'estan ajudant a fer la gravació i edició, també d'imatge. Per ara podem dir que estava assajant i, a partir d'ara, vull ficar tot el que he après per a millorar. Per exemple, millorar l'entonació i timbre de veu. Potser en algun vídeo ja ho heu notat, he començat a treballar amb textos, per a no perdre'm tant en informacions sense importància, sinó anar més directe i amb una veu més agradable. També vull editar més els vídeos, no fer tantes partides on gravo i ja està, sinó fer vídeos més fàcils de veure i amb més informació. I, alhora si es pot, menys avorrits. Per exemple, amb els canvis que ja té el Crusader Kings 3 amb el nou DLC i Free Update acabats de sortir, fa d'ell un joc molt enriquit amb centenars de coses interessants a tindre en compte. Vull intentar fer partides amb vídeos editats més directes i divertits, amb una narrativa que aporti com una novel·la llegida, on les partides són històries i aventures. També m'agradaria introduir subtítols en català per a persones amb problemes d'audició, com també estic pensant a ficar per a altres llengües. En definitiva, vull millorar la qualitat del contingut en català que faig, per a fer-lo capaç de donar de si el millor i ser una via per aprendre a jugar i passar-s'ho bé. Segurament hauré de baixar la quantitat de vídeos publicats per setmana, tot i que crec que podré mantenir els 2 vídeos setmanals, publicats com és habitual el dimarts i divendres, encara que això pot canviar igual que l'horari. En tot cas, crec que si el contingut millora en qualitat, s'ho val de baixar a un vídeo setmanal si escau. Per una altra banda, vull introduir més història a través dels jocs. La història, i sobretot la medieval, són una gran passió per mi i crec que tinc alguns coneixements per a llançar. Tinc algunes idees de com fer-ho, com per exemple a través de publicacions, i espero posar-ho en pràctica ben aviat. També vull introduir més jocs traduïts al català, com el Project Zone. En resum, més qualitat dels vídeos, més contingut i desitjar que això porti més participació a la vostra part, fent sempre ahir, avui i demà tot el contingut en la nostra llengua, el català. Res més a dir, amics i amigues, desitjar que passeu per aquí més sovint i que us agradi tot el nou contingut que arribarà a partir d'ara. Demanar-vos que us subscriviu al canal, feu m'agrada i sobretot comenteu, participeu del canal per a fer-lo més viu. També si podeu compartir els vídeos del canal en les vostres xarxes socials, seria de gran ajuda. Us dic fins aviat, aquest és el camí. Adeu!